jo crec que el que més sorprèn d'aquesta candidatura és que el senyor Valls porta molts anys no vivint a Barcelona, vivint a França, i sincerament per un càrrec com és una alcaldia i d'una ciutat tan important com Barcelona, jo crec que el que se li ha de demanar a qualsevol candidat, sigui de l'orientació ideològica que sigui, és que conegui la ciutat, que l'estimi, que hagi trepitjat carrer, que conegui els barris, perquè d'això es tracta, no? Vull dir, l'alcaldia de Barcelona no és instrument per carreres polítiques personals o per altres coses. La ciutat de Barcelona ha de ser una finalitat en si mateixa, perquè és la ciutat d'1.600.000 habitants, perquè és capital de Catalunya i perquè és una ciutat de renom internacional, i per tant no mereixem segons plats, sinó que mereixem doncs candidats i candidates que efectivament tinguin Barcelona com l'única de les seves prioritats.